La Biblioteca de Can Pedrals ha estat l'escenari de la presentació d'una nova beca per fomentar l'escriptura sobre Granollers i el Vallès Oriental. Es tracta de la beca Escrit per. La iniciativa la promou l'Associació Cultural de Granollers, l'Editorial Alpina, el Consorci per a la Normalització Lingüística del Vallès Oriental i l'Arxiu Municipal de Granollers. En total, la beca està dotada amb 2.000 euros i els projectes que hi vulguin concórrer s'hauran de presentar abans del 25 de setembre d'enguany. La presentació de la beca Escrit per s'ha fet en el marc dels actes de Sant Jordi 2015.